La jornada d'avui ha sigut un èxit en quant a la vaga d'estudiants, ha sigut, les aules estaven buides, també el professorat contractat, que és el col·lectiu de professorat més afectat per les retallades, també jo crec que deu haver hagut un seguiment de la vaga important. Doncs afecta a tothom, ens afecta el PAS perquè el personal interí no l'estan renovant els contractes, el professorat contractat també perquè no s'estan renovant i això farà que no renovin el contracte, i després també els estudiants, en el sentit que hi ha grups d'aula més grans, la qualitat de l'ensenyament es perd, hi ha molts grups tipus seminari que no es podran fer, i això va en detriment de la qualitat de l'ensenyament. Creiem que les retallades continuaran, perquè el escenari que hi ha és de més retallades, ja ens han anunciat que hi haurà una retallada de 5% addicional l'any que ve, i pot ser que hi hagi més encara, més del que diuen ara actualment. Llavors, l'escenari és de mobilitzacions, per això considerem que avui és un dia d'inici d'una arrencada de mobilitzacions i que hem de veure un calendari en el que la cosa vagi a més i també incorporar-nos totes les universitats en una, confluint amb el sector d'ensenyament i el de sanitat.